Un tercer element, tant per a empreses de nova creació com per a empreses existents, un element important és la fixació d'objectius. Sí que és veritat que per a empreses noves els objectius solen anar derivades cap a posicionament, és a dir, es tracta de posicionar l'empresa. Una empresa que no existeix, que ningú la coneix, el màxim objectiu és que em coneguin, que pugui vendre. Per tant, els objectius solen ser bastant diferents quan parlem d'empreses de nova creació amb empreses ja existents. Una empresa existent tindrà objectius comercials, com per exemple, o objectius financers, com per exemple, augmentar la facturació. Aquest no és un objectiu de màrqueting. Hem de tenir en compte que els objectius de màrqueting fan referència als aspectes que podem controlar des del pla de màrqueting, com per exemple, objectius de segments. Aquests són objectius que tant empreses de nova creació com empreses que ja existeixen poden introduir. Objectius de segments, a quin percentatge del segment descrit volem accedir? O volem accedir al segment amb un altre format, amb un altre discurs? Aquest seria un objectiu més aviat d'empresa ja consolidada. Una empresa de nova creació té objectius comercials iguals que una empresa que ja existeix. L'única diferència és la base superior d'on parteix. En una empresa de nova creació no tenim posicionament. Per tant, els objectius aniran adreçats a aquest llançament i posicionament d'empresa. Mentre que els objectius d'una empresa que ja està creada poden ser directament objectius d'altres departaments. Objectius financers, objectius de management, objectius de coherència o cohesió interna. I per tant, el que fem nosaltres des del pla de màrqueting és agafar aquests objectius i adaptar-los als elements que disposem dins del propi pla. Per exemple, elements que disposem, segments, altres elements, productes. Si el que m'interessa és, com a empresa consolidada, donar o canviar una imatge a un cert nivell de prestigi, un objectiu comercial pot ser potenciar una línia de productes que tingui un prestigi superior o que pugui ser de luxury, considerada com a etiqueta luxury. Aquest mateix objectiu el podem tenir en una empresa de nova creació. És a dir, una empresa de nova creació pot no tenir cap posicionament i voler tenir un posicionament de prestigi. Per tant, també obtindrem aquest objectiu de llançar i tenir una línia de productes com a productes d'etiqueta o gamma alta, prestigi, luxury. Per tant, canvia el primer grau d'objectius, però els objectius comercials, és a dir, els objectius que apliquem a mercat, són iguals per una i per l'altra.